des del govern sempre hem dit que calien mesures per respondre a la vulnerabilitat social d'una part del col·lectiu no? que, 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 que venia aquests productes i que formava part doncs, de la distribució directa en el carrer i que també calen mesures doncs, de persecució dels productes il·legals que conformen el Tom Manta. Ens n'adonem que ben bé el 70% d'aquestes persones estan en una situació d'irregularitat allò que sempre diem no tenir papers. I per tant, són persones amb un grau de vulnerabilitat més alt perquè no poden accedir al mercat laboral, no tenen mecanismes per accedir al mercat laboral. I en aquest sentit, els plans d'ocupació que està el govern de la ciutat ja ens ha dit que té a punt per, per activar, doncs plans d'ocupació de 12 mesos permeten regularitzar situacions de persones que estan en situació irregular.